Ara sí. Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. Faré unes breus paraules d'introducció abans de començar i entrar en matèria. Sempre és molt agradable sortir una mica a l'oficina, venir aquí a la universitat, en aquest ambient tan inspirador, no? Que està molt bé que de tant en quant a l'administració pública mateixa sortim dels nostres despatxos també per venir a parlar d'aquests temes en aquest marc que és immillorable. Sí que volia recordar que aquesta és la tercera conferència que celebrarem aquest any 2024 en el marc de la Càtedra de la Política Econòmica Local, que és un projecte que impulsa l'Ajuntament de Barcelona a través de Barcelona Activa, juntament amb la Universitat Pompeu Fabra, i que té com a objectiu la recerca aplicada i la provisió de coneixements en relació a les diferents polítiques públiques de desenvolupament local i concretament en aquest últim pla de treball, que ha estat de l'any 21 al 24, hem focalitzat molt els temes en l'ocupació i concretament els temes d'ocupació de qualitat, també agafant-nos al marc estratègic del propi Ajuntament, que és l'acord Barcelona d'Ocupació de Qualitat, que marca una mica doncs, el full de ruta en relació a les polítiques precisament d'això de desenvolupament econòmic i d'ocupació de qualitat a la ciutat de Barcelona. Sempre m'agrada fer una mica de resum, no?, de les últimes conferències que hem fet. La primera també la vam fer aquí a la Universitat Pompeu Fabra en el marc de la Setmana de la Dona, del 8M. Llavors vam parlar dels biaixos de gènere que podria tenir tota l'aplicació de la intel·ligència artificial al mercat de treball, un tema que va ser molt, molt interessant. La segona conferència la vam fer amb motiu de la presentació d'una publicació que va emetre la càtedra en relació a diferents articles sobre transformacions del món del treball, que tots podem veure al nostre dia a dia, tant d'hàbits com de cultura del treball, com també de tendències, per suposat. I ara mateix canviem una mica el focus i mirem amb aquesta tercera conferència, ens mirem a nosaltres mateixos, mirem a l'administració local, mirem quins són els reptes de talent i d'ocupació que té la pròpia administració local, administració pública, perdoneu, especialment posant el focus també en el relleu generacional, que sembla que ja està aquí, no? de tots els efectius que té l'administració pública i altres reptes que té també en relació al seu desenvolupament del talent i d'aquestes transformacions del mercat de treball que hem parlat. D'acord, diuen alguns informes, que suposo que avui aquestes xifres sortiran, del propi Ministeri de Hacienda i de Funció Pública o de la pròpia OCDE, és que a Espanya gairebé el 50% dels treballadors públics tenen més de 55 anys. Això significa que en menys de 10 anys moltíssima gent passarà a jubilar-se, molts treballadors i treballadores passaran de l'administració pública passaran a jubilar-se i això significa un seguit de reptes en relació a la gestió d'aquest propi talent sènior en els últims anys de la seva carrera professional i servei públic, com també d'aquest relleu generacional i captació de nou talent cap a l'administració pública i aquí ens sorgeixen diferents preguntes i dubtes en relació a si és suficientment atractiva l'administració pública, per d'acord quins perfils professionals. Els processos de funció de selecció per la funció pública o els treballadors públics s'adapten també al que és l'actual mercat de treball o les tendències o les competències que es demanen a l'actual mercat de treball i també si serem capaços de fer aquest gran canvi generacional, transformació, d'una manera ràpida, bueno, ràpida o que arribem a temps perquè ens queda pocs anys perquè això comenci a succeir. De fet, ja està succeint segurament en moltes administracions. I bueno, aquests són els temes que crec que podem posar aquí, aquests entre molts altres, sobre la taula i hem portat a professionals doncs això del propi Ajuntament de Barcelona, de la universitat o del món dels recursos humans per tractar-ho. I res més, espero que us serveixi, que sigui una conferència per tots, per als alumnes que ens, també esteu aquí en aquesta sessió i també per a tots els companys i treballadors que assistirem. Moltes gràcies. Dono pas al David, que és el... Bé,
Bé, molt breument, perquè lo interessant és el que ens comentaran els ponents, vull agrair-vos la presència en aquest acte i donar-vos la benvinguda com a universitat. Com a director de la càtedra és un plaer per nosaltres poder col·laborar amb l'Ajuntament de Barcelona, amb Barcelona Activa, per poder fonamentar aquest tipus de reflexions sobre un marc de molta actualitat. El relleu generacional és clau, ho acabem de sentir. Les jubilacions de tot el baby boom estan a punt d'arribar i s'ha de gestionar això. S'ha de veure com aguantem el talent i com atraiem el talent. I això, des del punt de vista de les universitats, és clau. Tenim talent. Els nostres estudiants, el talent és excepcional. Una altra cosa és que els nostres estudiants vegin a l'administració com un marc de treball plausible, atractiu. Ja ho dic jo, he treballat a l'administració pública i és fantàstic. Pots treballar a l'Ajuntament de Barcelona, ara ho dèiem, pots treballar amb cultura, amb esport, amb seguretat, amb urbanisme, amb desenvolupament econòmic, amb el que vulguis, i pots desenvolupar-te molt, aprendre molt. No? Veurem quines són les claus d'aquestes variables de traure talent i com això ens ho maneguem en els propers anys. Doncs anem a escoltar els ponents. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, bon dia a tothom. Jo sóc l'Andrea Noferini, professor d'aquesta casa, i avui tinc el plaer i l'honor de moderar la mesa. Acompanya'm la Laura Rocío Cascante, col·laboradora i vicepresidenta de CENCAT, el Miquel Salvador, professor del Departament de Ciència Política, i la Mercedes Torres Muñoz, directora de Planificació Econòmica, Selecció i Promoció Gerència de Persona a l'Ajuntament de Barcelona. L'objectiu d'aquesta taula redona és ascoltar la vostra ponència. Crec que és una taula interessant perquè tenim representants de diferents organitzacions, l'acadèmia, el món de l'administració pública i experta especialista en recursos humans. Així que la meva tasca és moderar. Tenim entre 10-12 minuts cada ponente per després tenir temps per debatre amb vosaltres i els estudiants que estan con nosaltres al continguts de la mesa. Así que, sin más, Miquel té el primer torn de paraula. Moltíssimes gràcies. Sí, doncs bé, moltes gràcies. Abans de començar, si em permeteu, volia agrair a la càtedra que la invitació per participar en aquesta taula rodona sobre aquest tema, un tema que, fixeu-vos en el títol, combina dues coses, combina talent, combina elements de relleu generacional. També volia agrair a la Maria Àngels González també, les seves paraules també d'introducció a la sessió, i evidentment al director de la càtedra, el David Sancho, per la presentació. També a l'Andrea Noferini per introduir-nos, i evidentment un luxe compartir taula, no?, amb aquestes dues persones de reconegut prestigi, diguem, a més coneixedores molt bé d'aquest àmbit del que hem de parlar. Jo havia preparat una presentació, però no la faré servir, allò per anar variant, diguem, i per anar també per allò d'aixecar expectatives i després no complir-les. Bueno, anem a combinar-ho. Quan es planteja intervenir en una taula amb aquest format, no?, allò que intenta és, d'una banda, si aportes, què és el que aportes, sobretot en clau de discussió. No? Justament per això, i també atenent a les indicacions que ens feia el moderador sobre el temps d'intervenció, hi ha la presentació, tindreu el vostre abast. La presentació a vegades sempre l'utilitzo per fer bàsicament tres coses, que és aportar esquemes de contingut, aportar dades i aportar referències bibliogràfiques o recursos d'informació addicionals. Aquestes tres coses estan recollides a la presentació, amb la qual me les saltaré. Sí que m'agradaria, però, aprofitant aquests 10 minuts aproximadament que ens ha facilitat el moderador, tenint en compte els que ja porto parlant, exposar 5 idees, no?, allò més o menys a 2 minuts per idea, aproximadament, ja farem marge d'error segurament de més amunt, però una primera, i que és que potser de caràcter previ, té a veure amb com es gestionen recursos humans al sector públic, i especialment amb un tema que ens interessa, de fet estem preparant un projecte de recerca amb un professor de la Universitat de Salamanca, sobre les dificultats per planificar recursos humans al sector públic. Tenim un entorn on tenim moltes dades, tenim cada cop, no?, hi ha abundàncies evidències, tenim més o menys tendències, veiem què passa a l'entorn, però en canvi un va mirant com es planifica el sector públic, com es visualitza a mig i llarg termini
com ha de ser el contingent de professionals que han de prestar serveis en aquestes organitzacions, i sovint es troben o bé declaracions formals, o bé plans que queden molt bé en una estanteria o queden molt bé, diguem, enquadernats, o marcats o presentats en format digital, però en canvi la traslació d'això a nivell aplicat dista de ser, bueno, operativa, no? Al voltant d'això, aprofitant també que hi ha estudiants aquí, els hi recordaré, bueno, alguns d'ells que els he tingut, amb algunes assignatures, una idea que fem servir a l'acadèmia, que és, especialment els que venim de gestió pública, que és la distinció entre política, gestió i administració de personal. Quan parlem de política de personal, parlem de la fixació justament d'objectius estratègics en matèria de personal, com volem ser, a nivell de tecnificació, a nivell de dimensionament, a nivell de característiques de l'ocupació pública. Això és la política de personal. Perquè sigui operativa, s'ha de traduir a nivell de gestió, s'ha de traduir amb eines, amb instruments que facin viable posar en pràctica aquestes decisions polítiques. I finalment tenim l'administració de personal, que és la que s'encarrega d'implementar, de portar a la pràctica justament aquestes eines de gestió de personal. Aquesta cascada, que a nivell de discurs s'aguanta molt bé, si no tenim política de personal té un problema important, no? Perquè clar, si no hi ha política no tenim referències d'eines de personal, i en canvi l'administració, que és aquella part operativa, sí que la tenim sempre, no? Aquesta part operativa d'administració de personal és la que s'encarrega de, bueno, de facilitar que estiguem avui aquí, que és poca, no és poca cosa. S'encarrega de que es paguin els nòmines al final de cada mes, s'encarreguen de que es gestionen les baixes, que es faci la formació més o menys de forma iterativa. El que us vull dir és que el tema que ens ocupa avui, que és la gestió del talent i el relleu generacional, si no s'aborda en termes de política, pot ser que no trobem eines de gestió. Si s'acaba entomant només amb administració de personal, que és allò que qui dia passa any empeny, diguem, acabarem replicant el model de partida, perquè el que farà l'administració és se'm jubilen tres persones amb aquest perfil, convoco tres places amb aquest perfil, no? I anirem replicant aquest model amb dimensions i amb perfils, i tal vegada, aquí podríem introduir dubtes, no? Si això és el millor model o la millor solució, diguem, no? En tot cas, aquesta cascada que us comentava de política, gestió i administració es concreta amb diferents subsistemes, i un d'ells és aquest de la planificació de recursos humans, que és aquesta que moltes vegades acaba sent el gran absent en algunes organitzacions públiques. I no serà perquè faltin dades, perquè justament dades en tenim i forces. O bueno, bé, perdó, tenim dades per algunes coses. En tot cas, dades d'edat, ja s'han esmentat quan s'apuntava, no? La presentació de Maria Àngeles apuntava, diguem, algunes evidències. A la presentació que tenia previst utilitzar i que no utilitzaré finalment, teniu uns quants informes, un de l'Administració General de l'Estat, dades també de la Generalitat de Catalunya, que estan publicades, també hi ha dades de la Diputació de Barcelona que informen de la situació als ens locals, no? I això és evident, és una veritat palmària que hi ha un important procés d'envelliment de les plantilles, no? Més enllà d'això, hi ha un progressiu envelliment de les plantilles, més enllà d'això, però, hi ha dos matisos que m'agradaria introduir, que estan més recollits a la presentació. Estic tota l'estona fent referència a la presentació, no l'utilitzo, això és un miqueta incoherent, però bueno, en tot cas ja el trobareu si els interessa. Si us desperto l'inquietud, l'interès, podeu consultar-la després. Es destaquen dos matisos, i és que l'envelliment no és el mateix pels diferents vincles laborals. Com era d'esperar, els vincles més inestables són més joves i els més estables tenen edat més superior, això també és evident, no estic descobrint res, no? Però sí que és interessant veure també segurament pels processos d'incorporació d'efectius a l'administració pública i també a la progressiva renovació, que hi ha molts col·lectius amb perfils administratius, és a dir, no tècnics, sinó perfils administratius, C1, C2 i també auxiliars, que són més envellits a vegades que inclús els perfils tècnics, no? Amb la qual cosa això ens està dient que una allau important de jubilacions afectarà d'entrada, no? D'entrada afectarà tothom, afectarà tots els col·lectius, però especialment amb aquests que us estic comentant, amb aquest perfil els afecta de forma més intensa, també perquè són més nombrosos a moltes administracions, no? Això no ens hauria d'ocultar, però, que una cosa és el contingent, els números, l'altra cosa és el coneixement d'aquella organització. Ho dic perquè ens trobem també amb que hi ha molts comandaments, moltes persones amb responsabilitat i amb persones al seu càrrec que també es jubilen. Justament hi ha un col·lectiu important que també per edat i per trajectòria professional hi ha col·lectius que també es jubilaran amb temps relativament breu, i que això segurament marca com es caldria gestionar o què es fa amb el coneixement
que han pogut acumular aquelles persones al llarg de la seva trajectòria professional. I a partir d'aquí anem pel tema, no? Anem pel tema que és el que ens ocupa a la sessió, però abans permeteu-me també fer un altre incís, un altre parèntesi, no sé quants parèntesis porto, abans de... i molt temps que porto, però... un altre punt que volia destacar és que això de l'envelliment i del relleu generacional no passa en el buit, passa en unes administracions públiques on te passen altres coses també. Passen coses com que cada cop rebem noves demandes de la ciutadania, cada cop una ciutadania més diversa, no només en edat, sinó també en perfils, qüestions de gènere, qüestions d'origen ètnic, també amb una composició de les societats cada cop més diversa. No? A més, amb aquestes administracions també passen altres coses, com és el sorgiment de noves fórmules de gestió de serveis públics. Perquè, clar, aquest dimensionament i perfils dels empleats i empleades que estan avui al sector públic estava pensat per un model de gestió, estava pensat per un entorn en el qual l'administració feia unes coses i d'una determinada manera. Si canvien, estan canviant les coses que fa l'administració i també canvia la manera com es fan aquestes coses, amb externalitzacions, amb noves fórmules de col·laboració público-privada, en termes de col·laboració amb entitats socials, potser també caldria replantejar, no?, com es substitueix aquell col·lectiu que està també jubilant-se. No? I també passen altres coses a les administracions, com la transformació digital i la irrupció també de la intel·ligència artificial, que segurament està cridada també a canviar continguts de les activitats que despleguem com a empleades i empleats i també com ens relacionem amb el nostre entorn. No? I segurament això també s'hauria de tenir en compte quan intentem planificar a mig llarg termini com ha de ser el contingent de persones que treballen a les administracions. No? Ja no sé si em queda temps, però vaig a parlar de les propostes. No? Sí, de sobre. Eh? Perfecte, gràcies. Doncs, mira, aprofito doncs, per parlar-vos de les propostes o què fer, diguem. No? Bé, jo quan plantejava què es podria suggerir, no?, a nivell de debat també, sobre com entomar aquest repte, jo bàsicament volia destacar tres qüestions. No? Una primera és com atenem amb aquest col·lectiu que està en camí de jubilar-se i que és cada cop més important. Ho dic perquè moltes vegades es fica l'accent amb el relleu, amb els que han de venir, però bueno, hi ha uns quants que els tenim aquí, que els tenim aquí, que estan prestant serveis i que és un col·lectiu molt important. No? I segurament aquí convindria començar-se a plantejar qüestions, o bueno, algunes s'han plantejat ja, però en tot cas reforçar-les, a qüestions vinculades a l'acompanyament d'aquestes persones en la fase final de la seva trajectòria professional, amb repensar llocs de treball, amb tractar qüestions de salut i prevencions o lloc de treball, temes de condicions ergonòmiques, temes d'horaris també, temes de continguts de la pròpia i càrregues de feina de la pròpia activitat. També segurament pensar coses com la carrera professional, és a dir, quan pensem la carrera professional al sector públic, si es planteja amb horitzó d'anys, quan s'ocupa, diguem, allò, clar, si un esgota la seva carrera professional als 30 anys, déu-n'hi-do, diguem, després el que queda per davant, Llavors, potser plantejar altres models, no?, que fossin més flexibles també en aquest sentit i donguessin certes expectatives de desenvolupament, no?, personal i professional al llarg del temps. No? Al voltant d'això també s'han fet altres coses en relació amb aquest col·lectiu que tenen a veure amb gestionar talent. No? I aquí hi ha moltes iniciatives desplegades a molts llocs. Abans parlàvem unes a les Balears, que s'han fet algunes coses, no? Parlàvem també algunes que s'han fet a Andalusia, hi ha un projecte que es diu Telemaco, que anava en aquest sentit. A la Diputació de Barcelona hi ha un projecte que es diu Senior, que intentava també ajudar amb aquest procés de transició i acompanyament de les persones que deixen l'organització, no? Perquè quan la deixin, diguem, el coneixement quedi resident a l'organització. Això és molt complicat a vegades, perquè moltes vegades estem parlant de coneixements vinculats a la intuïció, a l'experiència, no? Que són aquells tipus de coneixements que són coneixements que t'ajuden a resoldre problemes, i això és molt important, resoldre problemes, però que moltes vegades la persona que els té no és ni conscient de que els té. No? No? Jo tinc la intuïció, tinc l'experiència, que la tinc perquè porto el temps que porto amb aquell càrrec, i si no sóc conscient de com el delimito, com el configuro, difícilment el podré transferir, diguem. Hi ha eines per fer això, eh? Hi ha estudis, bueno, hi ha mecanismes, diguem, hi ha un professor, un tècnic, un responsable del País Basc, que es diu Miquel Gorriti, que és un referent en aquest camp, que parla justament de psicòlegs organitzatius, que parlen d'eines que ajuden a identificar aquest coneixement i transferir-lo, però això és costós amb temps i energies, parla de diners. Amb la qual cosa, fer-ho de forma massiva potser no té molt de sentit, convindria potser fer-lo amb càrrecs concrets que realment siguin els que convé salvar aquest talent, o convé salvar aquest coneixement.
De fet, ara m'estaven recordant també d'una instrucció que va fer ara fa l'any passat a la gent de Catalunya. És la instrucció que tinc aquí apuntada, la 2/2003 de 20 de juliol, al Departament de Presidència, que anava sobre gestionar el coneixement crític a la gent de Catalunya. És a dir, hi ha coneixement que és crític i coneixement que no és crític. Hi ha algun coneixement que millor que es perdi, per cert, amb tot això, aquest procés, també, tinguem també present, que vull dir que alguns hi ha, sobretot hi ha segons quins vicis associats amb això. Però en tot cas, sí que hi ha un coneixement crític i justament aquesta instrucció que estava comentant de la Generalitat de Catalunya, el que busca és identificar aquells llocs que tenen aquest coneixement i incidir en aquests llocs perquè les persones que els ocupen no se n'en vagin, diguem, o facilitar-los, diguem, la permanència o la perllongació, diguem, de les condicions, perquè no podem, veiem que se'ns en va, intentem aguantar-lo una mica, diguem. De nou, torno amb allò que deia de les dificultats per planificar, també, i per anticipar situacions que d'entrada es podien veure. Això és un primer element, que fem aquest col·lectiu de major edat i com acompanyem aquest procés. L'altre és un que també esmentava la Maria Àngels quan feia la presentació, que és allò com atraiem talent, diguem, com aportem persones que vulguin treballar a l'administració. Potser hi ha un pas previ, que és saber realment qui volem que vingui, i això vol dir identificar quin talent ens cal a les organitzacions, sobretot amb els canvis que us estava comentant, amb aquells canvis en els continguts de les activitats i en les formes de prestar aquestes activitats, saber realment què ens cal com a administracions públiques, quin tipus de perfils professionals i també en quina quantia. I fer mapes de talent, això és una cosa que tampoc no està del tot desenvolupada, quan realment tenim dades i evidències que ens podien ajudar a fer això, però també moltes vegades és una assignatura que no acaba de desplegar. I en tot cas, a banda d'això, a banda de saber què ens fa falta, la qüestió és aquella com podem atraure talent. Aquí, allò com diuen els anglesos, fer una imatge d'aquella d'empleador, d'imatge de l'administració pública com a l'empleadora, allò employer branding, que en diuen els anglosaxons, com venem a l'exterior que l'administració pública és un bon lloc per treballar. I clar, aquí els estudiants que ens acompanyen, jo sempre m'agrada animar-vos a contemplar el sector públic com un lloc de treball, com un bon lloc de treball, per moltes raons, però segurament el que hauria de fer l'administració de forma proactiva, ja ho està fent en alguns casos, és fer campanyes proactives per explicar què és i com és i què és el que pot oferir a les persones que vulguin anar a treballar i a desplegar la seva activitat professional. Seria bo fer-ho no només publicant ofertes públiques d'ocupació als diaris oficials, perquè això és una manera molt concreta, diguem, de fer-ho. Segurament no sé quants llegeixen habitualment el Butlletí Oficial de la Generalitat de Catalunya o el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, o bé, aquestes coses. O el BOE, diguem, Potser és millor utilitzar altres canals. Abans deia, utilitzem les pàgines web, Però les pàgines web, quanta gent utilitza, quanta gent mira habitualment les pàgines web de les administracions públiques, Utilitzar les xarxes socials, Aquí també anant en compte quin és el missatge que es llença, com es llença i què és allò que es trasllada, També tenir un contacte amb les universitats, també, no estaria de malament, també establir que ja es fa, aquests contactes, Però abans de treballar canals, també treballar missatges, I això és molt important, posar en valor no tan sols les condicions laborals, que també, i que són molt importants, i que permeten segurament millors nivells de conciliació que moltes empreses, permeten també un desplegament professional, millor trajectòria professional a nivell de formació, a nivell de possibilitats de mobilitat, també explicar el contingut de la feina, que moltes vegades, més enllà dels típics i tòpics que s'associen a l'ocupació pública, també tenen elements de creativitat, també tenen elements d'incidència, allò que si vols contribuir a canviar les coses, segurament l'administració pública és un bon lloc des d'on intentar fer-ho, diguem. I en tot cas també, ja per acabar, vaig acabant la meva intervenció, apuntar també un element important a nivell de sector públic i és concebre les diferents administracions públiques com un mercat de treball únic, diguem. És a dir, si concebem cada administració que faci la seva guerra pel seu cantó, l'Ajuntament de Barcelona té camí per córrer i molt, diguem, la Generalitat de Catalunya té camí per córrer i molt, però hi ha molts ajuntaments, hi ha molts consells comarcals, hi ha altres diputacions, que segurament estaria bé que es anessin coordinant per oferir justament aquests avantatges que estava comentant a nivell integrat, diguem, d'alguna manera, com un mercat únic, si volem dir-ne així. I acabo la meva intervenció. Ara vull llegir una cosa. Està a les presentacions també, però no vull recórrer la presentació, però sí que us la vull llegir. Us vull llegir una cita només, amb això acabo. Diu que està en castellà la cita, perquè l'autor és castellà. Diu, organizar los servicios del Estado deben hacerse principalmente dos consultas. La del público que los frecuenta y la de los funcionarios que los
mantienen. Y añado, con riesgo de atraerme la animadversión de las personas sensatas, es de interés primordial para los españoles, porque el autor es español, el que el Estado acapare en lo posible a los mejores ingenieros, a los mejores médicos, a los mejores letrados, disputándoselos a la industria privada y a las profesiones liberales. Abaratar la administración no es criterio admisible porque mientras sea defectuosa e incapaz, por poco que cueste, será muy cara. Aquesta cita que us acabo de llegir és de Manuel Azaña, d'un article que es deia Grandeza i servidumbre dels funcionaris, que està datat a l'edat del 6 d'octubre de 1923, és a dir, fa 100 anys i 10 dies aproximadament, i crec que segueix vigent. Només volia acabar amb això. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Miquel, per la teva reflexió, les propostes i per haver obert aquesta taula. Sin més, recollirem després algunes de les reflexions. Passaria la paraula a Mercedes per la teva intervenció. Moltíssimes gràcies. Com fem? Vale. En primer lloc, disculpeu la meva veu, crec que no és miedo escénico, sinó és una malaltia d'ahir. Sí que faré una miqueta la presentació, però molt ràpida. Sí, passaré. Així, val. Vale. Vull agrair també la proposta de participació aquí i després de les paraules del Miquel, crec que anem en bon camí a l'Ajuntament de Barcelona perquè hi ha algunes coses que sí que ja estem fent. I estic d'acord en que és molt important la planificació respecte al futur i no només de reemplaçament, sinó de pensar quines són les professions del futur que nosaltres necessitarem, perquè penseu que les persones que s'incorporen avui tindran una vida laboral entre 20 i 40 anys a l'administració i el que volem és que aquestes persones puguin desenvolupar aquesta carrera professional i oferir tot el que tinguin elles per millorar l'administració, que no es quedin consolidades en una única professió, sinó que tinguin també aquesta possibilitat d'ascens professional. Llavors, aquí a la presentació el que faig és una miqueta en números perquè coneixeu el que és l'Ajuntament. Està format per 7 àrees principals i 10 districtes amb unes 7.000-8.000 persones, 13 organismes autònoms, instituts, com cultura, educació, esports, que són unes 4.500 persones, i després 7 societats en conjunt, som unes 15.000 persones, que no és una administració com la Generalitat, però que tenim una massa crítica que és important. I el que sí que estem nosaltres, com la voluntat és la tecnificació. Si veieu, del grup A, el 67% dels treballadors i treballadores pertanyen al grup A. Per què? Perquè pensem que sí que hi ha una part important de tasques que es poden fer de forma administrativa, però que a la llarga i en un futur moltes es podran fer amb intel·ligència artificial i el que volem és el valor que donen les persones amb els seus coneixements i les seves competències. I per això apostem per personal més tècnic. Aquesta gràfica de jubilacions, que és la nostra, però que coincideix amb la majoria d'administracions, sí que té un pic d'aquí a 20 anys, coincidint amb això, amb el baby boomer, del qual jo soc part representant, i que es jubilaran. El que no tenim aquí és com estem cobrint i fent aquest coixí per cobrir aquestes jubilacions d'aquestes persones que estan marxant. Llavors nosaltres ja estem actuant i estem en 3 potes principals dissenyant un model de lideratge. El que hem fet és acompanyar els comandaments amb un coach per poder dissenyar un model homogeni de lideratge a l'Ajuntament que sigui capaç de posar-se enfront dels seus treballadors i acompanyar-los en aquesta carrera
donar-les possibilitats de formació i desenvolupament professional. I hem posat un coach al costat de cada gerent, de cada director, per facilitar aquesta tasca. I el que estem fent ara és acompanyar també a les persones que passen d'un rol tècnic a un rol de comandament amb un coach també, perquè puguin assolir aquestes competències addicionals de lideratge. Tenim també una altra pota de mantenir el coneixement, que també parlaves, amb un pas al relleu, és la proposta, que és difícil, és veritat, i s'ha de definir en llocs claus, perquè el que fem és tenim una fitxa que s'ha d'omplir per part del treballador i s'ha de compartir amb el comandament perquè tinguin aquesta part de coneixement que s'ha de mantenir a l'administració, tot i que hi ha moltes coses, hi ha feines que no s'han sempre de mantenir igual, això de perquè sempre s'ha fet així, hem de fugir d'això. I una mirada jove i nova sempre fa propostes alternatives. Una cosa és que tinguem, evidentment, la informació que és bàsica per mantenir i conèixer el lloc de treball, però és important poder obtenir també aquesta mirada nova. Llavors tenim també un programa que es diu Filum, pel fil, de mantenir un fil amb les persones que es jubilen. Ara mateix està funcionant com un grup de Telegram que posa en contacte les persones que es van jubilant, però sempre per poder tenir propostes de col·laboració formatives en situacions puntuals, però que no es desvinculen del tot, perquè quan arriba el dia de la jubilació fas la festa de comiat i ja està, ja s'ha acabat. Llavors, tenir aquest grup que pots tenir aquesta actualització del que està passant en un lloc que ha estat la teva casa durant molt de temps, és important, creiem, com eina humana. Llavors, la tercera pota que creiem que és molt important és la part de selecció, juntament amb aquesta planificació dels llocs de treball que hem de tenir d'aquí un temps. No es veu molt bé la primera, però el que nosaltres volem, més que aquest, seria aquest l'esquema. Nosaltres el que volem és començar amb persones que s'incorporen a través d'una borsa de treball, perquè normativament sí que tenim no podem fer res, és una barrera, i la norma ens diu que les oposicions han de tenir un mínim de temaris i no podem sortir d'aquesta possibilitat. Llavors, perquè puguis esdevenir funcionari de carrera, has de passar unes oposicions. Avui per avui hi ha una norma que estableix el nombre mínim de temaris per optar a aquestes places. El que volem és donar una miqueta a la volta. Comences entrant a través d'una bossa de treball que no té aquest temari, té psicotècnic, prova d'idiomes, ofimàtica i entrevista per competències, llavors ja comences a tastar el que és l'Ajuntament i la vida laboral. Fem una avaluació als 3 mesos i després als 6 mesos, si aquesta avaluació és positiva, continues i mantens la teva experiència laboral fins que als 3 anys es convoca la teva plaça i aquí sí, ja amb el temari, però ja amb una experiència i una motxilla pots optar a la plaça amb una... Estàs ja com més segur perquè ja saps el que és la feina i fes convençut i estudies amb una altra possibilitat que no es comença a estudiar un temari de zero molt fredament, sinó que ja saps exactament el que s'està demanant. Aquesta és la campanya que hem fet nosaltres de la bossa, busquem el que tu tens, busquem el teu talent, que vam intentar difondre per les xarxes socials sense molt èxit, també et vaig dir, perquè eren unes professions que realment estan molt buscades com informàtics, llavors aquesta atracció és difícil, però que sí que estem fent una aposta per dissenyar un canal per anar a buscar el talent i estem començant,
però que ens queda molt de camí. Llavors, el que nosaltres hem fet en aquesta valoració de candidats, el que nosaltres ens interessa no és tant el coneixement que es pot aprendre, perquè quan tu entres, i sobretot en una categoria més transversal com gestor o tècnic superior de gestió, pots anar a caure a molts llocs diferents, tant a contractació com a serveis econòmics, com a serveis jurídics. Llavors, no busquem tant el coneixement que ja tens de la teva carrera, del teu grau, que ja has estudiat, sinó les competències de les persones. Perquè amb unes bones competències, amb un nivell competencial adequat, pots assolir qualsevol de les feines que fa a l'administració amb aquesta formació que sempre has de tenir a qualsevol lloc de treball. Amb aquest model que nosaltres estem implantant, sempre al principi qualsevol canvi té resistències i sobretot de personal fixa que va entrar amb aquestes oposicions i no amb un psicotècnic i una entrevista per competències. Però realment, després d'haver tingut ja un temps aquest model, l'organització i els comandaments on han anat les persones estan molt contentes i el resultat és molt positiu. El que hem vist també és que la mitjana d'edat ja no són els 18-20 anys que feia 20 anys que teníem, sinó que la gent comença a incorporar-se al mercat laboral una miqueta més tard. Llavors, encara que baixem una mica la mitjana d'edat, però si comencen a entrar amb 30 anys, la mitjana baixa, però no és com abans, ja és que les coses ja no poden ser com abans. Llavors, nosaltres que hem fet una planificació en aquest sentit, hem publicat un calendari de convocatòries fins al 2028, perquè el que volem fer és una sistemàtica de convocatòries. Ara la llei ja ens obliga i cada 3 anys, quan una persona porta 3 anys, ja ha de sortir la seva convocatòria. Per tant, per nosaltres, cada any hem de fer convocatòria. Aquest és l'esquema que nosaltres hem publicat. En les categories com més transversals és cada any, però els exàmens es fan cada 2 anys. I en convocatòries d'uniformats, de policies, amb una única convocatòria cobrim 2 anys. Hem intentat buscar maneres de gestionar que no morim en l'intento, perquè som un departament limitat en personal i hem de gestionar volums molt grans de convocatòries. També tenim problemes amb els tribunals perquè ja estan farts de fer tants exàmens i ja no trobem persones per fer-ho. Llavors, el que hem fet és espaiar i fem 2 proves en les convocatòries transversals, un temari comú i un temari específic. Llavors, el temari comú es fa un any, el temari específic es fa l'any següent. Llavors, el tribunal té una càrrega de treball com més distanciada. El que volem és intentar impulsar també canvi normatiu per evitar, a veure si podem treure aquests temaris que ens encurseten, perquè no podem fer una altra cosa, però poder arribar a fer una selecció, una formació selectiva, i poder identificar les persones amb un talent més gran, no tant amb un coneixement, que sí que el volem, no és que no vulguem el coneixement, sinó que volem un coneixement amb unes competències que puguin adaptar-se fins al futur el que volem, el que necessitarem. Tenim també definit i apropar-nos a uns valors que hem definit a l'Ajuntament, que són aquests 5. Llavors, encara que ara només estem treballant en l'entrevista per competències, també volem apropar i reconèixer les persones que s'incorporen a aquests valors, que són l'agilitat, l'amabilitat, el compromís de servei públic, la claredat i la cocreació. Es va definir així com els principals, tot i que hi ha més valors que podem incorporar. Llavors, com a desafiaments, tenim, que ja és el mateix que comentaves, retenir i atraure el talent, perquè volem enamorar, no? Volem que ser una administració
que pugui enamorar, que la persona que està fora pugui entendre què es fa a l'administració, que no és el posar segells i el volvas de mañana de la ventanilla, ja no és això. Tenim una versatilitat molt important, una versatilitat molt important, hi ha moltes feines molt diferents que de veritat si podeu venir i comprovar amb la vostra titulació, amb els vostres estudis, el ventall de possibilitats que hi ha a l'administració, i nosaltres som una administració local, en una administració més generalista encara més. Per això nosaltres és veritat que ens hem de posar el vestit i vendre'ns, perquè és això. Jo crec que no és que no siguem atractius, sinó que no ens coneixen. No. Hi ha com una barrera que de desconeixement, i el que volem és trencar aquesta barrera i dir veniu i coneixeu-vos, perquè està molt bé treballar a l'Ajuntament, perquè hi ha molts avantatges per treballar aquí. Llavors, el que nosaltres volem és imaginar aquesta administració del futur, perquè hi ha persones, com deia, que treballaran durant molt de temps, i hi ha la possibilitat d'incorporar la intel·ligència artificial, que canviarà totalment la imatge dels treballadors actuals, no que deixin de banda, sinó que han de modificar les seves feines. Llavors, acabo amb això, que nosaltres tenim el mite de l'administració pública, garantista, poderosa, sòlida, imponent, i crec que sense perdre la nostra essència podem dotar-nos d'eines que ens permetin volar. I moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Mercedes. Sento molt el meu paper de moderador fixant els temps, perquè esteu dient coses molt, molt interessants, però tindrem temps per al debat, així que sin més deteniment, Laura, toca tancar aquesta taula. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Bé, jo també agraeixo la possibilitat de participar en una taula com aquesta, perquè de veritat que és un tema que jo crec que portem molt de temps arrossegant-lo, molt de temps arrossegant-lo, però poques vegades es presenten alternatives, la veritat. I el primer que volia dir és que jo el que vull plantejar és que quan parlem del relleu, de què estem parlant? Perquè veritablement el que ha canviat és la concepció de l'edat. I ha sortit ja, ha començat a sortir el tema, i una de les coses que està clara és que l'edat ja no és la que era. Vull dir, una persona de 50 anys en aquest moment pot ser perfectament un júnior, perfectament. De fet, jo tinc 68 anys i estic aprenent tota una nova professió que té a veure amb la incidència de la intel·ligència artificial, lògicament. Per tant, tinc amb mi moltes edats. No tinc una única edat, que és el criteri del que es parla quan es parla de relleu professional. El relleu professional, i tenint en compte que dels 3 milions d'aturats que tenim en el nostre país, resulta que més del 56% tenen més de 45 anys, vale? Crec que el tret el dirigim malament quan busquem talent. Crec que el talent no només està en els menors dels 35 anys. El talent està en els més grans de 45 anys, que tenen per davant vida activa, bueno, jo espero no parar fins al 100. ¿Vale? Una de les coses importants és aquesta dada. El 48% dels empleats de la Generalitat, en aquest cas he agafat la Generalitat perquè la meva carrera professional va començar la Generalitat, o sigui, jo sóc exfuncionària, exempleada de la Caixa, exconsultora autònoma i ara present jubilada, activa. ¿Vale? El 48% dels empleats de la Generalitat tenen més de 45 anys i només el 5,2% tenen menys de 30. I això no és un tema no només de discriminació, és un tema fonamentalment de caiguda de la natalitat. És un tema de que en aquest moment el relleu professional, tal com el tenim concebut, és impossible.
impossible, som el doble, els més grans de 50 anys que els menors de 18. O sigui que el problema no és ara, sinó que el tindrem quan parlem allò d'aquí, dels pròxims 10 anys, es jubilaran... Bueno, i què fem aquests 10 anys? Incorporem només persones menors de 30 anys? I què fem amb els que tenen més de 45? En fi, aquest és el drama. El drama és que cada vegada som més, els que som com jo, i cada vegada som menys els que tenen menys de 30. Vale? Com veieu, el meu ús de la intel·ligència artificial va millorant. Molt bé, i aquesta és la història. A més, ja ha sortit a la incorporació a la feina, vale? en aquest moment està al voltant dels 26 anys. Primera feina, al voltant dels 26 anys, primera feina. Jo vaig començar a treballar a cotitzar la Seguretat Social amb 17. Aquests 10 anys de diferència es repeteixen en tot excepte en la jubilació. Primer fill, 32 anys, la meva mare em va tenir amb 20 anys, etcètera. Aneu revisant. Jo vaig acabar la carrera als 22, ara amb els màster, el no sé què, el no sé quants, fins al 30 no estàs per entrar en una feina, etc. Aquest gap de 10 anys no es té en compte enlloc. No es té en compte enlloc. Si jo miro al mirall i em veig al mirall i penso amb la meva mare, amb la meva edat, us asseguro que no s'assemblaven absolutament. En absolut, en res, en res. No només físicament, que jo estic envellida, el pas del temps, però en quant a l'activitat, en quant a l'energia, en quant a la salut, en quant a tota una sèrie de coses que no es tenen en compte quan es parla de relleu generacional. És més, tal com està el país, amb el tema de la precarietat de l'ocupació, amb el tema justament de la incorporació aquesta tardana, resulta que som el pilar de l'economia del país. Els sèniors. En aquest moment som la generació sàndwich, que es diu, estem cuidant dels nostres fills i dels nostres pares, com a centre econòmic de la unitat familiar. I a tot això estem en el país més edatista d'Europa. Què vol dir això? Vol dir que amb totes les empreses, no només administració pública, amb totes les empreses en el nostre país, resulta que no es contracta a una persona més gran de 50 anys. No es contracta, està fora de mercat. Vale? Per tant, dic, a mi la meva obligació és recordar que el relleu generacional també ha pujat 10 anys, com a mínim. També com a mínim ha de pujar 10 anys. És més, com us deia, jo no em crec que pertanyo a una generació. Jo sóc baby boomer, se suposa, però jo sempre dic que jo sóc bimillennial. Perquè he viscut a dos mil·lennis. Vale? Tinc tots els valors del segle XX, sóc analògica per moltes coses, amb la qual és un avantatge per la intel·ligència artificial. Sé com preguntar-li, poca broma, vale? I tinc tots els valors del segle XXI. Jo no vull estar més de 2 anys amb una feina. Jo vull conciliar. Per mi el treball ja no està al centre del món. Per tant, què és això de que jo sóc baby boomer? Jo sóc bimillennial. Això és molt important perquè el que ha canviat és això. Jo voldria que canviéssiu al vostre cap la percepció de lo que és generació per lo que és etapa vital. Resulta que durant el segle XX les etapes vitals eren 3. Una part d'educació, un període d'educació més o menys breu, depenent de les possibilitats econòmiques de la teva família. Una part molt llarga de treball, normalment amb una o dues ocupacions com a molt, i una part a l'edat madura, que era l'edat d'or, veritat, d'oci, fonamentalment, de mirar obres, de fer ganxet, de coses d'aquest tipus. Què passa? Que el nou model ha trencat tot això. El nou model, i és amb el que jo em sento molt identificada, té a veure amb una etapa d'educació que no s'acaba mai. No s'acaba mai. Una etapa de treball que, en el meu cas, cotitzant a la Seguretat Social 45 anys, que se dice pronto,
vale? I que en aquest moment estic intentant combinar amb la meva jubilació, amb el que em deixa l'Estat, que no és molt, però alguna cosa és. Vale? Això és un canvi que, a més, no tenim referent. No tenim referent. Resulta que el model que tenim al cap és aquest de les, bueno, la meva esquerra, no sé on està aquí, el model del segle XX. Vale? No és el model del segle XXI. Molt bé, i jo us proposo, als que treballeu a l'administració pública, sigui l'administració que sigui, sisplau, a la gent que té més de 45 anys, no inventeu res, proposeu-li un repte, proposeu-li un repte. Té per davant molts anys encara per donar. I és més, m'ha encantat sentir parlar de revinculació. De revinculació, perquè aquesta és una altra. Jo he participat en moltíssims programes de desvinculació, que és com li diuen ara la jubilació. Desvinculació. El del seu eufemisme al nostre país és fantàstic. Doncs he participat en molts programes de desvinculació. I una de les coses curioses és que totes les, normalment, les accions que es prenen amb els jubilats, a part de donar-li un rellotge, això a l'empresa privada, donar un rellotge i un sopar o un dinar, com a molt, és això, vol ser voluntari dels programes de voluntariat de la nostra empresa? Doncs jo el que proposo és veritablement que la gent que es jubila participi en grups d'innovació, participi en grups de desenvolupament i innovació. A veure, dins del que és el desenvolupament professional, que us he d'explicar, ja s'ha explicat aquí molt bé, resulta que ja no hem de pensar... A veure, jo sóc funcionària del COS A i vaig sortir amb el nivell 26. Vale? Això què té a veure amb els meus coneixements? Té a veure amb el pas del temps, normalment, vale? I, entre altres coses, vaig sortir perquè m'avorria, així de clar. I me'n vaig anar a l'empresa privada justament perquè volia un nou repte. I un nou repte, ja ha sortit el tema de la rotació, ja ha sortit el tema justament del treball basat en projectes en comptes d'ocupar... A veure, jo la descripció de llocs de treball que hi ha a totes les feines m'horroritza, perquè és una caixa on et fiquen, o sigui, hi ha una descripció de totes les tasques que tu has de fer, una descripció, i aleshores tu has d'encaixar aquí, tinguis les competències que tinguis. Encaixes, i si no encaixes, tens problemes. Per què descrivim el treball així? Per què no ho fem al revés? Per què no analitzem les competències que té una persona i a veure a quin grup de treball multidisciplinar pot pertànyer? Vale? En fi, una de les coses que és clau en aquest tema que té a veure amb el relleu professional. Mireu, el tema de l'aprenentatge permanent no és una broma. És absolutament indispensable. El coneixement, o els coneixements caduquen a una velocitat espectacular. I una de les coses que és més important en aquest moment és el que li diuen el reskilling, a mi m'encanta això de les paraules en anglès, vale? Però per distingir-lo del que era el upskilling, el skilling és el que coneixíem tots com reciclatge. Del que jo sé, a tope, cada vegada sé més i cada vegada m'actualitzo i tal i qual. El reskilling és un altre concepte. És un altre concepte perquè és canviar, en el fons, de funcions o d'ofici. Canviar justament el que són els teus coneixements per coneixements nous o per una posició nova dins de la feina. I això és molt més atractiu, molt més engrescador, diguem-ne, per un funcionari que porta 20 anys a lo millor d'administració, que segurament que el pugis de categoria i li posis nivell 27. Vale? Us he portat el model, aquest és el model del Fòrum Econòmic Mundial, de com es fa una transició del treball, diguem-ne, he agafat personal administratiu perquè, com ens han dit, gran part del personal de l'administració pública són administratius. Vale? Teniu a la presentació que us passaran, teniu l'enllaç perquè ho fa amb quantitat de professions. No? Com fer aquest trànsit, passant per l'upskilling, ja és d'allò que tu saps encara saber més, ser el millor expert en el que tu saps, i donar el salt, diguem-ne, a una altra professió. Com es fa aquest procés. Aquest és un model, a mi m'agrada molt també el de Corea, o m'agrada molt el de Corea del Sud. Sisplau, l'altre deixem-ho córrer. No?
Però, a veure, a Xina també tenen un projecte de reskilling fantàstic. Vull dir que hi ha molts models per fer aquesta transformació professional que té a veure amb alguna cosa que ja ha sortit aquí molt, que és el tema de la intel·ligència artificial. El tema de la intel·ligència artificial és una capa que tu has de posar amb el que tu saps. I els baby boomers o els adults madurs, com jo, tenim un avantatge amb aquesta història, un avantatge important. Vale? Perquè la intel·ligència artificial és un vehicle, és un canal, és un... però el que s'ha de saber és com repreguntar i tornar a preguntar i insistir, donar-li la vara, t'estàs equivocant, això que dius no és cert. Tot això ho tenim més fàcil els que som adults, diguem-ne madurs, que no justament la gent que comença en aquest moment a treballar sobre problemes, que és del que es tracta. Bé, mireu, l'intel·ligència artificial, què coses fa, aquest senyor, és estupendo. Bé, una de les coses que està clara és que és molt més barat agafar una persona que potser porta 10 anys a l'empresa, a l'organització, i fer tota la seva transformació professional que el que és reclutar, planificar, contractar, incorporar, socialitzar i formar els nous empleats. És més barat. Vale? I ho dic, jo que provinc de la banca, vaig estar 13 anys a la Caixa, vale, com a cap de formació, una de les coses que era impactant és que no podia entrar a l'organització algú més gran de 26 anys. Ara ja no, a la meva època. I en canvi, el que s'invertia amb això, amb jubilacions amb 58, i el que s'invertia en selecció era monstruós, el pressupost de reclutament i selecció. Vale? Molt bé, per descomptat, intergeneracional, per descomptat, m'encanta aquesta foto. Vale? Experiència més curiositat igual a innovació, sisplau. Jo he vist quantitat de projectes d'innovació d'I+D, quantitat amb un calaix, per què? Perquè el grup que estava treballant en aquest tema només eren joves. I era impossible aterrar-lo a la realitat. Un projecte meravellós, increïble, unes idees genials, fresques, una provocació quasi a l'empresa per posar en marxa un nou projecte. Però faltava lo intergeneracional, justament. Així que no estem en competència. No estem en competència amb les generacions joves, que sou molt poquets. A veure, aquí hi ha molts, hi ha molta gent molt jove, però és raríssim això. És raríssim. Jo allà on vaig, la meitat de la sala té el cabell blanc. Molt bé, una altra cosa, i també ha sortit el tema de la cocreació, hem de substituir les capses aquestes que us deia. Jo quan vaig entrar a l'administració resulta que jo no sabia el que feia el meu company de la dreta. Per què? Perquè el meu valor tenia a veure amb el que jo sabia. Si jo em poso malalta, ningú farà el meu, s'enfonsarà l'administració. Actualment això no funciona. Això no funciona. En aquest moment compartir és la clau. Aquesta és una altra. Ha sortit les comunitats de pràctica, ha sortit les comunitats d'aprenentatge, tot el que té a veure amb posar en comú. Per què? Per crear coneixement nou, no per repetir coneixement vell, que aquesta és una altra. L'administració tal com està, repetint un model del segle XIX, repetint un model i que s'està matant per a veure com s'ho salta, doncs s'ha de crear coneixement nou. I això té a veure amb la substitució que jo sempre proposo del que són els plans de formació de repetir coneixements que ja tenim per la creació de comunitats d'aprenentatge. Vale? I una altra cosa, estic acabant. Vale? Una altra cosa importantíssima. Jo no sóc partidària del mentoring, ni del reverse mentoring, ni del peer mentoring, ni de su santa madre del mentoring. Per què? A tots els programes que jo he estat de mentoring, i he estat a moltíssims programes de mentoring, no passen de la segona reunió. Vale? Perquè un no pot, que ja estic molt ocupat, que no sé què, no sé quants. I en canvi no s'ha provat, o és molt poc probable, provar el patrocini. El patrocini, el sponsoritzar una persona que s'incorpora, el ser el seu sponsor. Jo el que vull és que aquesta persona arribi més lluny que jo, sigui més gran que jo, sàpiga més que jo,
Esponsoritzar és un programa que us proposo per justament aquests programes intergeneracionals que normalment sí, farem mentoring. Es queden en això. I també ha sortit aquí, també ha sortit el tema de justament què fem en el moment de la desvinculació. Penseu que sempre diem d'aquí 10 anys, bueno, d'aquí 10 anys, i durant aquests 10 anys què? O la gent no treballa. Aquests 10 anys són importantíssims, perquè són justament el de planificar això, el de planificar la desvinculació, el de planificar com es fa aquest traspàs de coneixement tàcit, com molt bé has dit, coneixement que té a veure amb la intuïció, que té a veure amb l'experiència, que té a veure amb els anys que has passat. I una altra cosa que hem de tenir en compte, començarem a tenir desvinculacions millennials, o sigui, la gent no vol treballar 30 anys a la mateixa feina. S'ha de canviar dins de l'organització del lloc de treball. A mi m'ha encantat quan expliques a l'Ajuntament de Barcelona ja no sé quantes empreses aquí dins. La rotació és fonamental, per què? Perquè com us deia, ja no és allò que deien de que una persona més gran de 45 anys vol estabilitat. Què és estabilitat? Si és un rotllo, si és avorridíssim. Sisplau, jo no vull estabilitat. Molt bé, com us deia, el tema del tot el tema de la desvinculació no s'acaba aquí. El següent és la revinculació, com també ha sortit. Sisplau, no en programes només de voluntariat, de recollir brossa a la platja. Sisplau, sisplau. Coses, a veure, i en aquest cas jo estic amb una associació d'exdirectiu sènior, ¿vale? Que el que fem és justament patrocinar assessors, joves emprenedors. Justament el que ens dediquem és ajudar un emprenedor a que el seu negoci tiri cap endavant. I això ho puc fer jo perquè m'he tirat 40 i pico anys treballant. ¿Vale? Molt bé. I posar-vos, recordar-vos que quan es parla de gestió de l'edat, cosa que fan molt poques empreses, a mi m'agrada molt aquesta circunferència, que tot el que té a veure amb la gestió de l'edat té a veure amb tot el cicle professional, des de la contractació fins a la sortida. Totes les polítiques de recursos humans estan actualment afectades per el que té a veure amb l'edat. I fins aquí puedo leer. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Laura. Bueno, moltíssimes gràcies, Laura, Mercedes i Miquel. Tenim, jo crec, no, 10 minuts per obrir torn de preguntes. Si són curtes, millor que podem recollir una mica més de preguntes. No sé si... Sí, per favor. No. A lo millor podríem recollir dos, tres ràpidament, de manera no, que hi hagi una mica més d'agilitat a l'hora de respondre. Els estudiants, les estudiants també, si volen participar. Sí, està aquí, està aquí. Una, recollim tres preguntes ara i després la primera. Hola, sí, bon dia. Jo tenia una pregunta per al Miquel Salvador. Fa uns mesos parlàvem a un altre espai, no, del mantra o una demanda freqüent del personal de l'administració, que és el de necessitem més formació. No? I tu sàviament em feies la reflexió que a vegades sembla que la formació sigui la resposta quan no sabem ben bé què fer. No? I aleshores... Ara no, ens han apuntat com algunes iniciatives interessants, però jo et volia preguntar com creus que aquest aspecte en concret de la formació, que a mi m'interessa molt, s'hauria d'adaptar a tot aquest canvi i aquesta transformació de la que estem parlant. És la primera. Hola, bon dia. En primer lloc, agrair-vos aquesta presentació que ha estat molt suggerent. A mi no sé per què m'ha estat especialment atractiva la de la Laura, encara no sé per què, però m'ha resultat molt atractiva i espero poder veure els diferents documents. En tot cas, vull fer referència a un tema que només l'ha tocat de rasquillada el Miquel i que crec que està directament relacionada no tant amb la captació de talent, sinó amb la retenció dels professionals que ja presten serveis públics, que és els instruments que ara disposem i que hem no només ignorat, sinó que hem menystingut i que en cap cas hem explotat. Em refereixo, el Miquel ha parlat
d'un mercat únic de treball. Jo vull recordar que l'any 2005, el llibre blanc de la funció pública de Catalunya recollia una previsió bastant disruptiva, perquè la tesi fonamental era que Catalunya, per les seves dimensions, naturalesa i demés, podia tenir una única funció pública. No tantes com administracions hi han. És a dir, no només no tantes com administracions hi han, sinó que en el model que ha presentat la persona, la Mercè, m'agradarà veure si realment pots passar del nucli de l'Ajuntament sent funcionari o una empresa o un institut de l'Ajuntament. Si es fa, fantàstic. Però el que és impossible és que una persona que està a l'Ajuntament de Barcelona vagi a treballar a la Generalitat sense haver de fer un procés selectiu. De la mateixa manera que és impossible que un funcionari de l'Ajuntament d'Olot vagi a treballar a l'Ajuntament de Barcelona, perquè són diferents funcions públiques. Això ho tenim així des del minut zero i res impedeix de canviar-ho. Ara com ara, els poders públics de les diferents administracions s'han ancorat en que si no hi ha reciprocitat, perquè jo haig d'obrir les meves relacions de lloc de treball a que vinguin de fora, si els de fora no me les obren. Està clar que si l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya hagués hagut voluntat política, ara teníem una mobilitat brutal, que amb la línia del que deia la Laura i el que deia el Miquel, les possibilitats de poder-te, diguéssim, moure per l'espai públic serien ingents. I no obstant, aquest tema, insisteixo, és tan vell com la llei de mesures de l'any 84, del segle passat, i pagaria la pena emprar-lo. Hi havia una tercera pregunta a aquest costat, potser? Sí? Ahí. Gràcies. Hola. Era només perquè, bueno, has comentat, Laura, el tema de lo de l'esponsorització en comptes del mentoring, i era per entendre una mica més en què consistia, doncs, aquest model, perquè realment no l'havia escoltat mai i, o sigui, em sembla interessant, però no acabo d'entendre com quin seria el funcionament. És a dir, tant de... Bueno, en general, no... Hi ha altres preguntes, una formació, retenció de... Sí, por favor. S'escolta bé? Sí, bueno, primer de tot, també, com deia el company, moltes gràcies per la presentació. I la meva pregunta també era per la Laura, on tinc unes quantes, però en faré una només. Que em dóna la sensació de que l'aprenentatge al qual et fa referència va assolit només a produir. O sigui, com li pots explicar a una persona, té 50, 60 anys, que els seus aprenentatges han de seguir anant encaminats a produir i no a coses que li agraden a ell mateix? Perquè em dóna la sensació que tota aquesta presentació anava molt enfocada a això, a treballar, a treballar, a treballar, a que els 2 anys t'avorreixes, cosa que crec que no és així, però bueno, és una altra opinió, i no sé com li enfocaries tu a una persona d'aquesta edat. Merci. Sí. Primer de tot, moltes gràcies. Si teniu temps, perquè ja sé que anem justos, la meva preocupació. Jo vull sortir una mica del nostre context on estem ara físicament i és parlant de país, no? És a dir, estem en un context en què el 62/3 parts dels municipis de Catalunya, administració local, són de menors de 2.000 habitants, amb una administració que bàsicament la seva feina és mantenir els processos administratius. Molt poc treball tècnic perquè no hi ha capacitat. Llavors, aquí ens trobem amb un repte, no? El Miquel comentava abans. Les administracions cada cop estan més demandades per nous continguts, nous reptes més complexos. Si mantenim aquest nivell de professionals, la diferència entre administracions més capaces i menys capaces, cada cop estarem, no?, ampliant la distància entre administracions petites i administracions grans. Administracions petites que no només segurament són menys atractives, sinó que moltes vegades ni són capaces ni tenen prou coneixement per saber què necessiten aquests perfils tècnics per fer front a... Bueno, ara ha sortit la llei de municipis rurals, tema d'habitatge, tècnics d'habitatge no n'hi ha als municipis que tenen problemes molt particulars. Llavors, no? com avancem en aquest repte bueno, la gran part del país. Gràcies. Ja tenim 5-6 preguntes. Vamos a respondre-les. Sí, començo jo. Bueno, amb permís, no sé si... Bueno, començo jo. Perfecte, doncs. Bueno, molt bé, moltes gràcies per les preguntes i també per dinamitzar. Dues coses per destacar.
la formació, no? La formació que és molt important i que allò, i en altres contextes feia la broma aquesta, no? Quan no sàpigues què fer, digues que fas formació i ja està. Amb això ja en sortim endavant, ja diguem, no? Mira, què vols fer, no? Què vols fer? Mira, fem formació. I tothom ho prioritza, però a vegades ho prioritza amb diners, però a vegades no o no tant amb diners i a vegades amb altres coses, diguem, eh? A veure, jo sincerament crec que jo crec molt en un model que et diu el model 70-20-10, que és que el 70% de la informació que necessitem, coneixements que necessitem per fer la nostra feina, els adquirim fent la nostra feina. Allò és el 70%. El 20% els adquirim fent networking, xarxes, trobades. Aquí podeu fer networking, podeu cobrir aquest 20%. I el 10% és el que adquirim amb la formació més reglada, les formacions aquestes que faran cursos i coses d'aquestes, no? Clar, quan un mira l'estratègia de formació de bona part de les administracions públiques, veus que la major part d'energies, de diners, es dediquen al 10%, diguem. I el 70% queda com negligit. Justament per suplir això, hi ha iniciatives, comunitats de pràctiques, comunitats d'aprenentatge, espais, diguem, on la gent que fa coses semblants no només es trobi, bueno, també facin teràpia de grup a vegades, que també va bé, en segons quins contextes també va bé, però en tot cas també serveixen per aprendre i generar coneixement i generar també nous valors compartits, també, no? Jo crec que amb aquest processos de relleu generacional aquest element també és important, eh? Fer que aquests grups també siguin diversos, no només en perfils d'ocupacions, sinó també amb altres elements de composició, eh? Del mateix grup, amb edat, amb gènere, amb orígens, diguem. Bueno, en tot cas, és un tema que donaria per una altra jornada, eh? Vaig donant idees a la càtedra, per si volen fer. una qüestió molt, molt puntual, i volia connectar la intervenció que ens feia en Josep Ramon Morera, i el que feies també en relació amb el tema de país. Volia connectar aquelles dues, aquesta la segona i la darrera que s'han fet d'intervencions, amb el tema de que, bueno, tenim un país complex, tenim un país caracteritzat per ajuntaments de dimensions reduïdes, ajuntaments que els hi costa el dia a dia, no? I llavors, més enllà de que intentem fer mesures, no? Com l'Estatut dels Municipis Rurals que s'ha publicat ahir, més enllà d'això, diguem, que intenten pal·liar aquest recurs, aquí l'important, jo crec que si ens ho mirem cada administració per separat són moltes i molt petites i amb problemes. Si ens ho mirem com a conjunt, no tant, eh? No tant, és a dir, d'entrada tenim 947 ajuntaments, tenim, no, uns 40 i escaig consells comarcals, creixent, uns consells comarcals, que en tenim més, tenim entitats supramunicipals com les províncies i diputacions provincials, tenim el Generalitat de Catalunya, no ens oblidem d'ella. Si ens ho contemplessin tot com un conjunt, jo crec que donaria joc, eh? Donaria joc. I donaria joc a molts nivells, eh? I m'explico, eh? Donaria joc com a espais de desenvolupament professional, perquè jo, amb una edat, em pot venir molt de gust un tipus de reptes que es plantegen a la gent de Catalunya, però en una altra fase de la meva vida potser em puc dedicar més a un ajuntament que està a la costa, o un altre puc anar a un ajuntament rural, un consell comarcal que fa no sé què, diguem, no? Llavors, si facilitéssim aquesta mobilitat, hi havia iniciatives per fer-ho, eh? Bueno, ara hi ha una comissió d'experts de la gent de Catalunya que es va organitzar la setmana passada, que intentaran formular mesures a molts nivells, i una té a veure justament amb aquesta idea de relleu generacional i té a veure també amb el tema d'interconnexions amb el món local, també. Vull dir que, bueno, un té sempre esperança, que és optimista de mena, i dius, mira, segur, esperem que la propera pugui ser. No? Un parell de comentaris, la sponsorització ho explicaràs, que no m'hi fico. El tema d'aprenentatges i de valors que comentàveu, aquell tema de com formem les persones, no? Jo quan parlava d'aquestes comunitats d'aprenentatge que van justament a cobrir aquest 70-20%, diguem, que guanyen aquest 90%, allà no es forma només per produir, eh? Allà es forma també per generar valors compartits, no? La Mercedes ens parlava dels valors que es van acordar en un procés participatiu a l'Ajuntament de Barcelona, aquells de amabilitat, agilitat i no sé, compromís amb servei públic i no sé quantes coses. Jo crec que justament crec que amb aquests elements informals són els que poden donar joc per sentir-te bé amb aquella feina, eh? I sentir-te amb aquella feina té a veure amb els continguts de la feina, té a veure amb les condicions laborals amb les quals estàs treballant, però també té a veure amb altres elements intangibles, eh? I això d'estudis de clima laboral i elements de que intenten veure també la motivació de les persones, això determina la implicació efectiva, eh? No volia parlar de relacions de parella, però podíem parlar de relacions de parella entre els empleats i l'organització, no? De fins a quin punt la gent quan entra té un procés d'enamorament, no? I aquest enamorament genera certs vincles, no? I certa tolerància, a vegades, no? Com a vegades, segons com va l'organització, això es va desenamorant i llavors hi tenim un problema, no? I quan acaba amb odi ja, llavors ja és el terrible, diguem-hi, llavors col·lectius que estan cremats o col·lectius que estan desvinculats i que això genera. Però bueno, recordem que això, com totes les relacions de parella, són costa de dos també, eh? Vull dir que
L'organització ha de fer la seva via, ha de fer la seva aportació, però les persones també han de fer també la nostra per trobar-nos. Però moltes gràcies. Jo per continuar amb el que tu plantejaves, una de les, coses que no passa a l'administració és que no hi ha possibilitat de divorci. Vale? I és important, és important, ara que parlaves de relacions de parella, jo, si pots marxar, sí, no és exactament un divorci, és una altra cosa. El que vull dir és que tampoc el que hi ha és renovació de vots, que aquesta és una altra que sí que podria fer l'administració. I és que exactament igual que els matrimonis, quan tu portes 15 anys amb una parella, o fas renovació de vots o et divorcies, tal qual. I és una altra proposta. Però jo, tornant una mica al tema de la producció, que m'ha interessat molt el tema de la producció, jo crec que aquest és un dels grans canvis que s'ha produït, no a l'administració, diguem-ne al món laboral, al tot el món laboral, que és que la meva generació teníem el centre de la vida, era la feina, organitzaven la nostra vida al voltant de la feina, des de l'hora d'esmorzar, amb qui ens veien dels amics, que tota la vida estava organitzada al voltant de la feina. Actualment això ha desaparegut, entre altres coses perquè si a mi m'aixequeu els rínxols, encara veureu l'estrelleta de la Caixa i a l'altra banda l'escut de la Generalitat. Vale? Jo tenia, a veure, jo la veritat defensava els colors de la meva organització. Vale? Actualment, grans i joves ens podem escriure a un projecte, però difícilment a una organització. La culpa d'això la té la crisi del 2008. La crisi del 2008 va desafectar pràcticament a tots els treballadors de la seva empresa i ha canviat el valor. En aquest moment, una de les coses que jo crec, no sé ni si assisteix perquè jo fa molt que no sóc funcionària, bueno, lo de ser funcionari és per tota la vida, però jo me'n vaig sortir. Aleshores, una de les coses que jo crec que ha fet molt mal a l'administració són els triennis, en comptes justament de la retribució variable per producció, per productivitat. És una de les coses que jo vaig notar més quan vaig passar de l'administració a l'empresa privada. A l'empresa privada, una de les coses que em valoraven un cop a l'any era justament, jo estava a formació, ho sento, estava a formació, però una de les coses que més valoraven és quant li estalviava jo a l'organització amb la meva feina, quants diners li estalviava jo, i era, això era el meu variable. Vale? És una manera de mesurar la productivitat, justament. El que passa és que moltes vegades és molt difícil mesurar productivitat a l'administració, justament perquè són treballs administratius i aleshores com carai... I... Exactament. I els sindicats pel mig. Però el tema té a veure amb que ara la posició de l'empleat públic ja no és la mateixa que quan jo vaig entrar a la Generalitat. Quan jo vaig entrar a la Generalitat feia molt poc que estava muntada, que estava organitzada, i tots venien quasi a fer país. I ho dic així de clar. En aquest moment tu no pots exigir això. I si ho exigeixes, malament. Malament. Aleshores, ha canviat moltíssim el com avaluar el rendiment. Com avaluar el rendiment ara és molt complicat a l'administració, molt complicat. Aquesta una. I el tema del patrocini, vale. La responsabilització. Mireu, hi ha una, dins del que és el mentoring, hi ha un últim estadi que és justament tu encarregar-te del desenvolupament personal d'aquesta persona. I què aporta un sènior? No només coneixement, no només coneixement tàcit, sinó a més coneixement de l'organització. I no només coneixement de l'organització, sinó qui és qui dins de l'organització. O sigui, una de les, crec, de les coses més importants dins d'un procés d'onboarding, d'incorporació amb una feina, és justament tenir un patrocinador que et presenti qui és qui, qui mana de veritat, no el que surt al paperet, sinó què està prohibit, què no està prohibit, què és tabú, què no és tabú. I això, a més, amb un objectiu, que és fer créixer, desenvolupar professionalment a una persona. Això no és mentoring, això és justament patrocinar algú. És un molt, molt més enllà del mentoring, entre altres coses perquè és traspassar justament el coneixement tàcit, no només el coneixement explícit.
I de la resta, jo li dono la paraula a la Mercedes, que ja he parlat massa. No, tranquil·la, no. En aquell sentit, jo també estic d'acord que el que nosaltres estem intentant és crear aquesta família, aquests vincles de les persones de coneixement per projectes. S'han creat com a iniciativa clubs socials que de proposta de l'antic CERN municipal, i la veritat és que estan funcionant molt bé perquè en un moment lúdic, però crea xarxa entre les persones, i crec que això és molt important. Aquesta possibilitat de el centre no és el treball, però poder desvincular i crear aquestes xarxes més informals és molt important. Una cosa que em sembla un perill, de totes maneres, jo crec que el nostre país està molt organitzat per generacions. Jo no vaig al bar on van els joves del meu poble, jo visc en un poble gran, no menys de 2.000, no, més de 2.000. Però hi ha bars per a la gent molt jove que no es barreja, diguem-ne, amb la gent més gran. Hi ha actes culturals on... Doncs això, jo només veig que caps platejats, vull dir, i hi ha actes culturals que jo no hi vaig, perquè, és més, aquí a Barcelona em va passar fins i tot un dia que em van dir que no podia entrar en una discoteca perquè hi havia una festa universitària, vale? I jo no podia entrar, tal qual. Vale, el que vull dir és que és una altra cosa que s'ha de trencar ja. Els clubs socials són una solució sempre i quan siguin intergeneracionals, sempre i quan les propostes siguin intergeneracionals. Ho dic perquè conec, per exemple, activitats a moltes empreses que tenen a veure amb els recents jubilats o amb els que estan a punt de jubilar-se. Malament. Vale? Perquè, a veure, és com els grups de dones de la meva edat que només parlen que de les caques dels nets. Doncs igual. És exactament igual. Es tracta de barrejar, de multiculturalitat, diversitat a tope, a tot arreu, perquè si no, només fas que mirar-te el maric. Bueno, moltíssimes gràcies. Donem per tancada la taula amb un fort aplaudiment per la Laura, Mercedes i el Miquel. Sols un parell de paraules per agrair realment als ponents, per plantejar-nos els reptes, per visualitzar camins d'afrontar-los. Ha estat excepcional la conversa, les idees que ens han aportat. Gràcies a Barcelona Activa i a l'Ajuntament de Barcelona per donar-nos l'oportunitat de debatre, i sobretot gràcies a totes i a tots per estar aquí. Aquí tenim un exemple d'amics generacional que crec que és el que demandaves, i que crec que el talent que hi ha aquí és un talent que ens ajudarà a afrontar tots aquests reptes. Moltíssimes gràcies.